vaig dir que tenia entrades pel concert d'aquesta nit i que la convidava. I no tens entrades? No, no és que tinc entrades, era per vacilar. Ah, són 40 euros que dona, xaval. Oye, necesito pasta. Pues como no la pinte, ayer vino a tu padre. Se ve que está en Barcelona. ¿Quieres saber dónde está? En la prisión 45. Dile que si se pasa por el bar le parto las piernas. Passar la nit a Montjuïc, amb un noi, en un cotxe. I què feies? Home, tu què creus? Com estàs amb els teus pares? Com sempre. Per molts anys. Gràcies. No he tingut temps de comprar-te res, però és que vaig arribar justament ahir. No pateixis. Ué. No, tant. Estàs fent el ridícul. Què? Que si te vol follar, te'l follis, però que almenys tingues una mica de vergonya, no? Escolta, Núria, a mi no em parles així, eh? Per què no? Hola, Nú. Ei, George. Sortim o què? Va, tia, que és el meu aniversari. I tinc pasta per invitar. Que no, tia. Si vols, el Fede i aquests han sortit. Ei, el meu germà es mira, però no es toca. Ja ho sé. Vols que t'acompanyi? Vale. Que s'ha despilotat, que està molt bona. Ara me l'he de follar. Clar, tio. Veus com ets una monja? I tu una guarra.